Sabies que si no fem xerinola just ara? Escolti, senyora, vostè té previst anar a comprar? Doncs sí, estem seguint d'incògnit a una possible clienta d'aquest comerç. Atenció, sembla que comença els 100 metres lliures. Bueno, la clienta ha marxat, però tenim a una de les clientes. Vostè és clienta o és venedora o què? Ve a fer un canvi, no? No, vinc a buscar coses per la colla. Quina colla? Caòtiques. Les caòtiques esperant l'últim dia, no? L'últim dia, a l'última hora, vamos. De moment no han tallat del tot el trànsit del carrer. Anem a veure un moment. Passi. Hola, què tal? T'he pensat anar de botigues aquí a Palamós? Sí, i tant, ara hi vaig. Per quina començarà? Un moment. Ah! Me'n vaig! Filma-li la matrícula! Un moment. Ah! Ai, que se m'escapa. Se m'està escapant, però atenció. Dic, perquè tu ets jurat, no? La càmera és de mentida. Ens hem disfressat de periodistes. Bueno, no el típic periodista, periodistes en carnaval. La càmera és de joguet, sembla de Televisió Costa Brava, però no, és de joguet. Tu com estàs participant d'aquest carnaval? Ets jurat o què? O què has fet? Soc cambrera. Ets cambrera? Sí. Doncs series tan amable de portar-nos 2 xupitos de ratafia, sisplau? Sí. Els vols o no? Bueno, depèn de si són de joguet o no, com la nostra càmera. Sí. Sí? Com estàs veient? Has vist altres botigues? No. Només la teva, eh? Sí. Bueno, doncs després de la noia riallera, efectivament, tenim aquí una de les jurats que està... Yo de jurado no, cariño. ¿No eres de familia de Rocío? No, de la Pantoja de Puerto Rico. Jo em pensava que aquí estaves apuntant les notes de les botigues. No, cariño, soy la comando del local. A las comandas del local... Perdona, es que me has dicho cariño y me has hecho perder el mundo de vista, eh? Ara mateix, no sé si aquí posa la tienda de l'Olín, la tienda de l'Otín, la tienda del Lobín, com un llop molt petit. Qui em podria resoldre... Jo. Ella? Vostè? Sí? Es diu la tienda de l'Olín. Porteu ancla? Ah, sí. Botes salvavides? Gires, hi ha de tot. Inclús ho tenim aquí. Què és el que s'ha de canviar? Els lladres del govern és el que s'ha de canviar. Bueno, però avui no toca, avui és carnaval. Avui és carnaval. Tot s'hi val. A mi no, que soc tartamuda. Doncs bé, no, farem llenya de l'arbre caigut. Guapo. Hola, què tal? Hola, molt bé. Ui. La veu ja no tan bé. Jo també, però si tot just acabem de començar el carnaval. No, ja portem uns dies nosaltres. Fins quan creus que li aguantarà la veu a la teva reina? Ha d'aguantar tot el que li vingui per davant. Amb veu sense ha d'aguantar. O sigui que no em preocupa massa, sé que aguantarà. Molt bé, ui. Havíeu somiat des de petits fer de carnestoltes o de cop us ho han imposat? Com va això? Bueno, jo era una cosa que des de petita deia i quan m'ho van preguntar i m'ho van oferir vaig dir que sí, que jo pues sí, que volia. Llavors, és vostè el culpable d'haver tirat la canya carnestolenca? Exacte, sí. Home, però és normal. Vull dir, se li havia de tirar sí o sí. I va dir que sí a la primera o va ser unes negociacions com les de Junts pel Sí i la CUP? Va ser la primeríssima, no hi havia dubte. Hola, jo em dic Paula i jo es diu Clara. Som la colla dels carallots i volem que us divertiu molt aquest carnaval. Moltes gràcies pels teus bons desitjos. La pregunta és, de què aneu disfressades? De dimonis. De dimonis? Però no us veig pas les banyes. Perquè són dimonis amb ales vermelles. Per què? Perquè són dimonis amb ales vermelles. No portem banyes. Són ales, són dimonis molt dolents. Però ets dolenta o no? Molt. Sempre o a ratos? A ratos. Quan et deixen? Només al carnaval. Què, queden bé aquestes marineres? Queden guapíssimes, estan a punt de salpar. De saltar? De salpar, el barco. De ficar-hi sal? No. Cuando zarpa l'amor que cantava Camela. Eso mismo.
I què em preguntareu ara? Què t'agradaria que et preguntés? Bueno, si ens ho passem bé o no. Us ho passeu bé o no? Nosaltres sí veiem com la gent balla i s'ho passa teta. Hola, què tal? Bé, molt bé. Està fent un reportatge o què? Això intento. Per qui treballa vostè? Sóc ja ho pot veure. Ja ho pot veure. Sisplau, no m'encegui. Vas per lliure? Vas per lliure? I tant. No ens facis molt la competència, eh? No, home, no. Què va? No? Escolti, què tal es viu el Carnaval al Planeta Vegeta? Doncs malament perquè no existeix el planeta Vegeta. Per això el celebro aquí. Hagués estat bé, puta? Sí, home, el de puta... Amb carinyo, com tot el del Carnaval de Palamós, amb molt de carinyo.